Això és l'illa del fred, fill. Era la llar dels teus avis i dels seus avis abans. Però allà fora, més enllà de la fi del món, hi ha la llar dels dracs. I jo crec que el teu destí és que un dia trobis aquest món ocult. La meva cama no és per jugar, ja ho saps. Què, la vols? Agafa-la! I ara com baixo d'aquí, jo? Ei, menut, espera'm! L'esdentegat no és l'únic. És una altra fúria nocturna. És més com una fúria Fúria lluminosa. diurna. Sí, el teu nom és millor, segurament. Hi ha una flota amb prou gàbies per tots els nostres dracs. És un enemic diferent, aquest. Hem de trobar el món ocult. Destruiré tot allò que estimes. Esdentegat, no! No ets res sense el teu drac. Si en Crima l'aconsegueix guanyar, no quedarà cap drac. I aturar-lo depèn de nosaltres! I doncs, què penses fer ara? Poseu-vos l'armadura! Només tenim una oportunitat! Has portat un cadell a una batalla? No he trobat cangur! El món ocult existeix de veritat. Això és un rei. Tens raó, menut. És l'hora. Vaja, mira qui ve! Ni una paraula.